Posa't en una posició còmoda, buscant la simetria del cos, ocupant un espai, notant la teva presència, aquí on estàs. Connectes amb la teva respiració. Notes com entra i surt l'aire d'una manera fluida, sense forçar. És possible que en algun moment apareixi algun pensament, el deixes anar i tornes a centrar l'atenció a la respiració. Prens consciència de la teva postura, notes la part del cos, les espatlles obertes per deixar passar la respiració d'una manera àmplia. Pots notar també la temperatura, algun petit soroll, aquí on estàs, la música de fons. I ara potser, si tornes a centrar l'atenció a la respiració, pots notar que és una mica més calmada que a l'inici, més tranquil·la. I que d'alguna manera la teva atenció ja no està a la part mental, sinó que està en el cos. En algunes sensacions físiques que puguis tenir en aquest moment. Siguin les que siguin, sense canviar-les, senzillament prenent-ne consciència. I ara et convido a que t'imaginis algun lloc que pot ser real, on et sentis amb total tranquil·litat, calma. Un lloc on d'alguna manera retrobes l'estabilitat interna. Un lloc on ho tens tot, on no necessites res. Pot ser algun lloc en algun espai de casa teva, pot ser en un espai natural, d'un lloc proper o d'algun lloc lluny que hagis conegut a través d'algun viatge. I ara t'ubiques en aquest lloc, en aquest espai, on et sents en calma i amb total seguretat, amb total protecció. Centra't en tot el que veus al teu voltant. Els colors, la llum que hi ha, les tonalitats. Tots els elements que hi hagi al teu voltant que fan que en aquest espai, en aquest lloc, et sentis en calma i amb seguretat. Com si ara mateix estessis en aquest lloc. Recorda que per la teva ment és real.
el que estàs ara visualitzant. Observa tots els detalls, les formes, els colors, si hi ha algun moviment. Centra't també en tot allò que sents a nivell físic, totes les sensacions, pot ser que siguin sensacions de benestar, o que notis l'aire, alguna sensació de temperatura. Segueixes observant tot el que vas veient i centra't també en tot el que escoltes. Potser algun so característic o algun tipus de sons, sorolls. Que fan que encara aquesta sensació de calma, de seguretat, de protecció, encara sigui més intensa. I després d'observar tot el teu voltant, de prendre consciència també dels sons i de sensacions a nivell físic, centra't ara en la part emocional, aquesta sensació interna que tens en aquest moment. És una sensació de pau, de tranquil·litat. I potser li pots posar un nom, una paraula que t'inspiri aquest espai de calma, d'harmonia, de forma que cada vegada que ho necessitis puguis tornar a aquest espai, identificant-ho també amb aquesta paraula. I mentre ets conscient de la sensació interna que tens, d'aquesta paraula que t'inspira aquest espai, aquesta sensació de calma i tranquil·litat, centra l'atenció a la respiració i fes-la una mica més intensa, com si volguessis d'alguna manera fer créixer dins teu aquesta sensació, omplint totes les cèl·lules del teu cos d'aquesta mateixa sensació. I en aquest punt en el que estàs ara, amb aquesta sensació, m'agradaria llegir-te un poema del Miquel Martí i Pol, que diu així: només ens isolem en les petites coses, en la mínima i fràgil llibertat de les petites coses. I ja es feixuc tanmateix el retorn, que a redós dels inútils objectes inevitablement quotidians hi ha tot un món no sabut de tendresa. Només ens isolem, només creixem en les petites coses, en aquell mocador que portem sempre, plegat amb molta cura a la butxaca, en la cançó que hem recordat de sobte, en un llibre que havíem oblidat, en el gest repetit tantes vegades o en l'objecte més íntim que ningú no podria estimar com l'estimem nosaltres.
Es tracta, ben mirat, d'una constant evasió cap a nosaltres mateixos, cap a la part més íntima i més pura de nosaltres mateixos, que esdevé al capdavall, i ens sorprenem tothora en constatar-ho. El que més ens apropa al jo profund, que viu dins de nosaltres, i sobretot allò que més intensament ens encoratja a viure. Segueix respirant. I gaudint d'aquest moment, d'aquesta sensació de calma, de protecció, de seguretat. On sempre que ho necessitis, pots tornar. Continua respirant, notant el moviment del cos cada vegada que agafes aire, cada vegada que exhales. És una sensació agradable i tanmateix molt petita, que fem de manera inconscient durant moltes hores i que en aquests moments estàs fent conscient. Posa atenció ara a alguna idea, alguna sensació, alguna cosa que t'hagi pogut arribar al fer aquest exercici, o alguna sensació. Algun aprenentatge. O senzillament la sensació de calma o la paraula que t'inspira. I continues centrant l'atenció a la respiració. Pots fer-la una mica més intensa, pots fer 2 o 3 respiracions, notant com s'expandeix la part del pit i tornes a deixar anar. Pots alegrar-te o sentir-te orgullós o orgullosa d'haver-te dedicat una estona a centrar-te ara i aquí, a connectar amb la respiració, a buscar aquest espai de calma, de serenor, de seguretat. I et convido a que aquesta sensació la puguis traslladar a altres entorns, a altres situacions del dia a dia.
A poc vas movent algunes parts del cos per anar connectant de nou aquí on estàs. Mous una mica els dits dels peus, els ombros, els dits de les mans, el coll. Si et ve de gust algun petit estirament, escoltes el cos i lentament, al teu ritme, aniràs obrint els ulls lentament, sense pressa.